La majoria de jubilats cobren una misèria a canvi de no haver de treballar. Així poden dedicar-se a malviure aprofitant els petits plaers de la vida, com ja feia el savi Diògenes dins de la seva bota. No és estrany veure'ls cercant espurnes de sol a qualsevol època de l'any, com fan les sargantanes, o practicant l'interessantíssim art de remugar de tothom i de tot. L'art de remugar cal dir que s'afina a nivells superiors quan per l'edat et fa mal des de l'ungla del peu esquerre fins al fèmur en tota la seva extensió. També un ampli nombre de jubilats practiquen el visionar la gent quan treballa, a qualsevol de les interminables obres que ens envolten. Un plaer un xic pervers. Hi ha jubilats que porten el seu estatus amb discreció, amb modèstia i amb empatia amb les classes treballadores. Que per ballar i dansar amb somriures d'orella a orella ja tenim els jubilats dels anuncis de la tele.